Hola, bona tarda a tothom. Arribem a la cinquena i última càpsula d'aquest curs de teletreball. En aquesta cinquena càpsula parlarem de la salut en el teletreball i la ciberseguretat. Aquest és el típic mòdul que quan ens toca fer un curs de prevenció de riscos laborals sembla que l'hem de fer perquè és obligatori, però gairebé la gent no hi dona molt de cas. Tingueu en compte que és molt important, perquè us trobeu en una situació que no controleu, que no esteu acostumats a fer tant de teletreball, i fer teletreball amb salut segur que us ajudarà a disminuir l'estrès que ja de per si tenim amb el confinament. I no us perdeu perquè al final de la presentació sobre salut al teletreball parlaré de ciberseguretat, d'acord? Sé que és un tema que a molts de vosaltres us preocupa perquè no domineu aquests temes, són temes molt tècnics i sempre hi ha una gran por al tema de la pèrdua d'arxius, de virus. Aleshores, continueu amb mi fins al final perquè us donaré les 5, 6, 7 pautes imprescindibles pel teletreball i recursos molt útils amb eines gratuïtes, d'acord? Doncs, si us sembla, comencem com sempre. Us passo la presentació i us vaig explicant tots els aspectes importants del teletreball, de la salut en el teletreball, i us donaré, com sempre, una aplicació per ajudar-vos en aquesta gestió. Parlarem de la tècnica Pomodoro, que és la gestió del temps, i com podem evitar la famosa i temuda procrastinació. D'acord? Doncs anem endavant i moltes gràcies per continuar a l'altre costat de la pantalla. No començarem amb moltes gràcies, encara que sí ho podríem dir, perquè aquest curs ha sigut una molt bona experiència. Molt bé. El primer que hauríem de tenir en compte quan parlem de salut al teletreball és quins són els riscos principals que tenim a dins del teletreball. Doncs la més evident i la que afecta a tothom, inclús els que estem acostumats al teletreball, és la temuda procrastinació. Què és la procrastinació? Vol dir que ens distraiem amb petites tasques que no són rellevants en aquell moment i que ens fan perdre concentració i energia. Per exemple, nosaltres tenim obert el navegador, el nostre projecte que estem gestionant i que estem escrivint, però tenim obert també el web WhatsApp o tenim el Facebook o tenim l'Instagram. Doncs cada vegada, encara que nosaltres no ho notem o no ho creiem tan greu, cada vegada que salta una notificació, encara que no sigui sonora, encara que només sigui un indicador d'un missatge, la nostra ment perd energia i concentració cap allà. Això fa que ens costi molt concentrar-nos i que ens costi molta energia acabar les tasques. D'acord? Un primer consell que després entraré més a fons en aquest tema. Tanqueu absolutament totes les finestres que no siguin necessàries per la tasca que esteu realitzant. D'acord? En això també us ajudarà la tècnica Pomodoro, perquè la tècnica Pomodoro limita el temps de dedicació a cada tasca amb petits descansos i això fa que a la vegada no tinguem aquesta ànsia per veure notificacions o mails pendents. Sí? Si estem esperant, per exemple, estem escrivint, s'està adjuntant un arxiu, és molt comú que mentre s'adjunta aquest arxiu saltem ràpidament a mirar el mail, per exemple. No ho feu. Preneu aquests segons per relaxar-vos. Sí? Són segons que no us generaran un retras amb la feina i que poden ser molt útils i molt saludables. Tensió corporal. Què ens passa amb el teletreball? Estem treballant contínuament amb un ordinador. Estem contínuament en una posició fixa, en principi, moviment pràcticament de les mans, molt poc del cap i tot el cos es troba en una posició fixa durant llargs períodes de temps. Això, amb la part musculoesquelètica del cos, genera unes tensions que deriven en contractures. Molts de vosaltres ja sabeu lo doloroses que són. Aleshores, molt de compte amb això. També us donarem unes pautes per gestionar els descansos i quines serien una mica els gests, 4 gestos que us ajudaran a destensionar les principals zones afectades. La fatiga visual. En la societat que estem ara treballem amb pantalles a tota hora i no només amb el teletreball, segurament amb l'estat de confinament us trobeu que mireu el mòbil més de lo habitual o les tablets per distracció o la tele, no? Una sèrie, una pel·lícula, això carrega
La vista, perquè són pantalles luminoses que van carregant de fatiga visual. Això pot derivar en mal de caps, esgotament i finalment en pèrdua de vista i patologies, no? Com pot ser miopia o d'altres. Estrès, evidentment. El fet de gestionar tots aquests aspectes, a més, si li afegim que és una situació sobrevinguda amb la que nosaltres no estàvem preparats, no l'hem decidit nosaltres, no ens sentim segurs, això genera una quantitat d'estrès intern que no ens ajuda gens a gestionar ni la fatiga visual ni la fatiga corporal. Jo us dono un consell ràpid i després entraré més a fons. Aquesta situació la tenim tots. No sou vosaltres sols i ens ho hem de prendre amb humor, ens ho hem de prendre amb flexibilitat, cometrem errors, no arribarem. El primer és tenir salut, d'acord? Aleshores, intentem, ja donarem unes pautes, gestionar aquest estrès, relativitzar, flexibilitzar i sobretot socialitzar, compartir aquests neguits, aquestes angoixes. Alguns problemes que podem tenir, recursos, com poden ser dispositius, programaris, temps i espai. La gestió del temps i l'espai per evitar l'estrès i tots els problemes de salut en teletreball és molt important. En quin espai treballem, amb quina llum, d'acord? I com us deia, per últim, és una situació sobrevinguda. Si aquesta situació hagués vingut programada fa 3 mesos, tu tens temps de preparar un espai, un despatx, de prendre un curs de prevenció de riscos en teletreball, de gestionar uns programaris, uns recursos que et donin un espai més confortable. Ara et trobes en una situació que has de donar una resposta professional en un entorn que no tens preparat, sense coneixements i, a més, amb els nens de casa o familiars. D'acord? Aleshores, anem. A poc, bona lletra, relax i humor. Sí? Comencem per l'espai. Suposo que més o menys ja intuïu que l'ideal seria que tinguéssiu un espai específic per treballar. No només perquè l'espai sigui adient per temes de llum i temes funcionals, sinó perquè psicològicament és molt important que separeu l'espai de la feina de l'espai personal, perquè si tots dos estan junts, al final no descanseu mai. Sempre esteu amb un ull aquí i amb un ull allà. Això què vol dir? Que no feu cap de les dues coses a fons. D'acord? No teniu presència en cap de les dues coses. L'ideal, separar feina personal. Com dèiem, aquesta situació no ens ha donat temps a preparar aquest espai. Què podem fer una mica per fer-ho dins dels nostres recursos el més adient i saludable possible? Si no teniu un despatxet ja preparat prèviament, el que us recomanem des de la Fundació Paco Porta i des de totes les institucions que treballen en prevenció de riscos és treballar amb taules tipus menjador i cadires tipus menjador, d'acord? En cap dels casos seria recomanable treballar, i això sé que és una tentació, perquè jo també he caigut, amb el sofà. El sofà, amb un coixinet, el portàtil a sobre i vinga, aquí estic relaxat i vaig treballant. No feu això, perquè s'us juntarà tots els temes de treball personals i d'oci i, a més, amb un sofà tu no tens esquena recta, coll recte, alineació de coll amb esquena, lumbars arrepenjades, no tens el portàtil a l'alçada que necessites per la vista, no tens els avantbraços recolzats, us generarà tota una sèrie de problemes de salut que ara mateix penso que és l'últim factor que hauríem d'afegir en aquesta situació. Quina és la zona més sensible quan acumulem tensió? Aquí, al coll, d'acord? Nosaltres comencem a treballar, a més, com que generem estrès per la situació que tenim, comencem a fer això. No sé si se'n veu, però comencem a estirar aquí i aquí, d'acord? Hi ha un factor psicològic que és càrrega de feina, com si fos una càrrega física, jo començo a fer això, per suportar la càrrega. Això què vol dir? Que al final aquesta part d'aquí, que és la més sensible per les contractures, acaba tota congestionada i com una pedra. Per evitar això, sempre mireu que estiguin els ombros baixos, no aquí, aquí. Cap recte. Què vol dir cap recte? Com si us estiressin d'un fil d'aquí, de coronilla. No és així, no és així, és recte. Penseu que sou una titella, ja estira així, i ombros a baix. Quan feu un descanset, recordeu sempre fer un moviment circular endavant cap enrere.
Normalment notareu que les vèrtebres fan... Sí? Això és bona senyal, esteu destensionant el coll. Unes recomanacions més operatives i concretes. Quina alçada hauria de tenir la taula? Doncs, en principi i en general, per les dones, 65 centímetres. Pels homes, 68. Però us deixo enllaços als recursos, al final, perquè consulteu més concretament, segons l'alçada de la persona, quina seria l'alçada recomanada. Hauríeu de tenir en compte que potser no sempre tindreu aquesta alçada. Alguns recursos que teniu per compensar. Podríeu posar l'ordinador o el portàtil una mica més alt, amb algun tipus d'alça, sigui un llibre, una caixa, el que tinguem, sempre i quan sigui estable. És pitjor tenir una pantalla que es va movent quan escrivim que tenir un ordinador una mica més, un pèl més baix del que hauria de ser. Perquè calculeu a quina alçada hauria d'estar la pantalla, el reborde superior, el límit superior de la vostra pantalla hauria de coincidir amb la línia de visió horitzontal dels vostres ulls, d'acord? En aquesta mesura podeu regular amunt i a baix. Altra opció que teniu, regular la cadira. Si teniu l'opció de tenir una cadira que sigui d'oficina, de despatx, d'aquestes de 5 rodes regulables, podeu regular amunt i a baix per alinear aquesta visió horitzontal, que també us ajudarà a alinear ombros i coll. Sí? Si vosaltres reguleu la cadira, hi ha un altre factor. Heu de ficar els peus recolzats plenament en algun lloc. Si no teniu un dispositiu reposapeus d'aquests específics, podeu utilitzar caixes, perquè si no, què passa? Si els peus queden penjant, indirectament estiren de la lumbar i la vostra lumbar queda així. Aleshores afegiríem problemes de coll, d'esquena i lumbar. Com veieu, no són nimietats el que estem parlant. Pots acabar fet un nyap tot sencer. I sobretot, què es carrega molt amb el teletreball? Avantbraços. Avantbraços i canells, perquè estem contínuament amb els braços i escrivint. Això què fa? Que si els nostres braços estan penjant, la tensió que hi ha sobre canells, ombros i coll és molt alta. Heu de procurar sempre que tingueu una distància suficient amb el teclat perquè avantbraços quedin totalment recolzats. La cadira, com hem dit, què seria l'ideal? Tenir una cadira de 5 rodes regulable per posar-lo a aquesta distància que us comentem, que és la recomanada. Si no la tenim, doncs fem servir una cadira normal i en aquesta cadira que tenim que tenir en compte un aspecte superimportant és tenir en compte que la lumbar, part baixa de l'esquena, on comença aquella curva abans d'acabar, estigui recolzada. Si no està recolzada, si està en l'aire, aquella curva que fa així es va cada cop apretant més, perquè no té un recolzament i amb el propi pes va recolzant. Això pot generar molts problemes a les vèrtebres. Sobretot, molt important, part lumbar de l'esquena sempre recolzada, sempre descansada. Com us he dit, els peus sempre han d'estar apoyats, no poden estar en l'aire. Ombros baixos, esquena totalment apoyada en la cadira. Veureu que si la part alta està apoyada, la part de baix, la lumbar, queda en l'aire, perquè té curva cap a dins. Aleshores, aquesta curva l'heu de cobrir amb un petit coixinet si no teniu una cadira ergonòmica que us protegeixi. I per últim, tema sofàs i butaques. Evidentment, no és recomanable. Eviteu-lo en lo possible. Jo sé que és una tentació moltes vegades, però els sofàs i butaques no estan pensats per treballar, no permeten que estigui l'esquena recta, no permeten totes aquestes indicacions de salut i acabareu amb problemes rellevants de salut a l'esquena. Imagineu-vos si a sobre de tot el que estem parlant li afegiu que acabeu amb contractures o amb medicació per les contractures. Eviteu-ho i la prevenció, encara que de vegades, ostres, ens costa, que si aquesta alçada, que si tal, quin rotllo, és una inversió a futur, és una inversió en salut
I la inversió en salut és inversió en treball. Inversió en treball, inversió econòmica. Aleshores, no crec que tingueu cap ganes de tenir una baixa per una contractura. D'acord? Respecte al teclat i la pantalla, com hauríem de gestionar quin és l'ideal per treballar i gestionar el teclat i la pantalla? Com us deia, la pantalla hauria d'arribar la línia horitzontal superior de la vostra pantalla amb la vostra línia de visió horitzontal. Si fos aquí, la meva, en aquest cas, està alta, perquè jo he de parlar amb vosaltres i m'heu de veure. Però si no, la cosa seria que hauria d'estar així, sí? Línia horitzontal de pantalla, ¿vale? Així no hem de forçar ni la vista ni el coll per anar fent així, Reposacanells, com us deia, molt important. Si no en teniu, reposacanells professionals. També és veritat que ara es pot demanar per internet i us ho poden enviar a casa, però podeu treballar ja amb una tovallola embolicada o podeu treballar amb esponges, sí? És igual, una esponja, una esponja, un estropajo, no? Que estigui net. El podeu fer servir aquí a l'ordinador i tenir els canells recolzats, sobretot si passeu moltes hores escrivint al teclat. Pantalles i la llum, molt important. Dos aspectes. Il·luminació de l'espai. Com ha de ser la il·luminació de l'espai? La il·luminació de l'espai, sempre que sigui possible, heu de treballar amb il·luminació natural, sí? Amb hores de llum natural. Sempre serà més beneficiós per la vista que la llum artificial. Com us heu de posicionar respecte a la llum natural? La llum natural ha de ser perpendicular al vostre treball. Què vol dir? No pot venir de darrere de l'ordinador, no pot venir de darrere meu. Ha de venir perpendicular, de la dreta, perdó, de l'esquerra o de la dreta. Sí? En el meu cas, si us fixeu, a mi em ve de l'esquerra. Sí? M'està entrant per aquí i veieu com em projecta aquí l'ombra, amb la qual jo estic perfectament il·luminada per llegir, il·luminada no, tinc il·luminació natural per poder llegir i veure i escriure. El tema del contrast i la brillantor de les pantalles, sempre. Comenceu per posar brillantor al mínim, ¿vale? I després aneu pujant puntet a puntet fins al punt en el que llegiu en comoditat. Això és com el volum. No sé si ho sabeu, però normalment com es treballa amb els volums de so, Es posa a 0 i es va pujant un punt cada vegada fins que ho sentis, ¿vale? Si tu ja comences a un punt intermig, et costarà molt sentir a un punt molt més baix, ¿vale? Amb la brillantor és igual. Si tu poses la pantalla a un punt intermig o alt, després tindràs la sensació de que no llegeixes bé a un punt baix. I contra menys il·luminació a la pantalla, menys fatiga visual. Ho poseu al mínim i aneu pujant. I quan ja veieu que llegiu en comoditat, ho deixeu allà. Això dependrà molt del nivell d'il·luminació que tingueu. Sí? I per últim, el tema del contrast. El contrast sempre acostuma a ser més o menys un intermig. Ja, si el contrast puja molt, és de bastant dura lectura, és bastant cansat per la vista, però si és molt baix, està molt difuminat. Normalment el contrast amb un punt intermig seria l'ideal. Distància de la vista cap a la pantalla, entre 45 i 55 centímetres, més o menys comptant les pantalles habituals. També amb els recursos que us he deixat, teniu, en temes de mesures de pantalla, compteu quina seria la distància. Però amb una pantalla més o menys mitja de qualsevol portàtil o sobretaula seria 45-55 centímetres, perquè aquesta brillantor a la pantalla no s'us mengi la capacitat visual. Gestió de la fatiga i el descans. Hi ha 3 aspectes. Fatiga física, per la postura, mantinguda durant molt de temps. Fatiga visual, perquè treballem en pantalles i fixem molt la vista, i depèn de quines feines encara més. I fatiga mental, estat de concentració en un tema, fins que ja veus que el cap ja no dona més de si. En el tema postural està molt clar fisiològicament. Cada hora hauríem de descansar 5 minuts. Aquests 5 minuts vol dir que jo em poso a mirar en el mateix ordinador xarxes socials i estic descansant? No. Aquests 5 minuts hauries de treure
la vista de la pantalla, hauries d'aixecar-te, hauries de fer un petit passeig per la casa, hauries de sortir a la finestra a respirar i a veure a l'exterior, hauries d'aprofitar per fer uns petits descansos, ¿vale? Hauries d'aprofitar per fer aquest estirament que us he explicat d'ombros, ¿vale? Estiraments de coll, sí? Endavant, enrere, respirar, estirar les esquenes, totes aquestes parts que estan tan tocadetes, sí? No vull fer-vos una classe de ioga, que també estaria molt bé, i recordeu que al canal teniu vídeos que fa el meu company sobre la gestió de l'estrès i relax i tal, però només us vull recomanar que quan us aixequeu aquests 5 minuts aprofiteu per fer estiraments corporals, aprofiteu per tancar els ulls, posar-vos les mans davant dels ulls per relaxar-vos, respirar fondo, mirar, i si podeu parlar amb algú 5 minuts o si podeu fer uns riures, encara millor. L'estat mental és el més difícil de gestionar i és el que us passarà una factura més alta. Recomanacions finals, en la línia del que ja us explicava. Molt de compte. Ens fixem molt en la salut física, ui, que tinc una contractura aquí, no? I ho vinculem moltes vegades, i no ho vinculem, perdoneu, moltes vegades amb la salut emocional i mental. I és totalment indissoluble, sí? Si jo estic mentalment amb la sensació d'estrès, de que estic sobrepassada, és quan el meu cos fa aquest gest i és quan jo contracturo tota l'esquena. ¿Vale? És totalment inseparable. Heu d'evitar l'aïllament. Normalment, encara inclús les persones que fem teletreball, estem acostumades a sortir una mica al carrer, anar a portar els nens al col·le, parlar amb una altra mama que mira què em passa, parlar amb el del quiosc, escolta, mira com està el món. Ara això no passa. Encara que intentem suplir-ho amb recursos tècnics, mai serà el mateix que la presència. ¿Vale? Aleshores, a nivell de companys de feina, eviteu no quedar-vos aïllats. No comenteu només temes de feina, parleu, escolta, això m'està costant molt, que difícil, com ho veus, o inclús explicar acudits, inclús explicar coses personals, no? Per compartir. Serà molt important en aquests dies per la bona salut de tothom, perquè aguantem bé fins al final que socialitzem. Socialitzem serà clau en la nostra salut en el teletreball. Les eines per a aquesta comunicació informal són els xats. En aquest cas, jo us parlava de Telegram en la càpsula número 3, sí? Que tindreu disponible en la descripció d'aquest vídeo també. Horari. Poseu-vos un horari per treballar, sí? No aneu treballant a tranques i barranques. Cuando me escapo de los niños, 5 minutos me pongo, però amb la sensació de que com que no ho acabo, me'n vaig superestressada, estic malament amb els nens, ara m'ha entrat un altre mail perquè l'he vist al mòbil. Restringiu, separeu aquests dos mons, d'acord? Quina seria una bona idea? A mi personalment em serveix i és una recomanació que he vist amb més documents i amb experts. Aixecar-se abans que els nens, si els nens se t'acostumen a despertar a les 8 o les 9, aprofitar des de les 6 o les 5 si realment pots i fer 3 o 4 hores de feina abans que ells s'aixequin i aprofitar aquella petita estona després del dinar, en el que normalment els més petits fan migdiada o els més grandets els hi poses una pel·li o unes sèries o alguna cosa i treballar en aquells moments, en aquells espais. Jo sé que és difícil, perquè jo mateixa ho faig i les meves filles s'aixequen, mama, què fas? No? Encara que estiguin en una altra cosa. Però sí que pot ser molt útil, sí que si les veus distretes, els veus distrets els teus fills, doncs aquests dos espais d'horari de treball són molt bons. Aixecar-se molt aviat, abans de que els nens s'aixequin i després de dinar fer aquella petita estona en què estan més relaxats per treballar. Evidentment, primera hora, més hores, més descansada o més descansat per fer feines més laborioses. Segona hora, després de dinar, ja estem més cansadets i les interrupcions són més usuals. Doncs temes de gestió que no requereixin un treball molt extens, d'acord? Si conviviu amb la parella, intenteu fer horaris de torns amb la parella, que la vostra parella estigui pendent de les necessitats del nen mentre vosaltres treballeu i després canvieu. Si esteu sols, d'acord? Si esteu sols, cap drama.
Jo també estic amb les nenes i crec que ho portem superbé. Fes aquests horaris que et comento i aprofita per socialitzar tot el que puguis, per compartir la teva experiència, companys de feina, els hi fas un vídeo de teletreball a uns amics desconeguts, socialitza, comparteix la teva experiència. Tot això t'ajudarà a trobar solucions i a trobar-te acompanyat, que és superimportant en aquests dies. Recordeu, perquè baixem una mica el nivell d'estrès que tenim, és una situació excepcional. Tots ens trobem en una situació excepcional. Igual que tu, estem tots. Ningú espera de tu que resolguis les coses com abans i tots tenim les mateixes dificultats que tu. Això va tenir una data d'inici i tindrà una data de final. Encara no tenim la data definitiva, però evidentment no ens quedarem per sempre a casa. Aleshores, calma. Això té una data de caducitat. És complicat. És així, s'ha d'acceptar. És complicat per tu i és complicat per tothom. Ningú té la solució perfecta. Enriu-te una mica dels teus propis errors, posa-li humor a lo desquiciats que estem de vegades. Jo moltes vegades explico als meus amics, quan faig els vídeos surto més o menys, evidentment intento pentinar-me una mica, si és possible, surts més o menys maquillada, parles amb coneixement, però si em veiessin moltes vegades com estic per casa, que semblo la loca de los peines, amb els cabells així, desquícia, tots estem igual. Una mica d'humor, sí? I confia. Confia en les teves capacitats, confia en les persones que et poden ajudar i confia una mica en la vida, en què tot acaba sortint. ¿Vale? M'he posat una mica filosòfica, però volia aprofitar aquesta última càpsula per contactar una mica més a nivell humà amb vosaltres, ja que parlem de salut. I per últim, us volia parlar per la gestió del temps, que és un dels aspectes de salut que hem parlat, la tècnica Pomodoro. Us he avançat abans una mica. En què es basa la tècnica Pomodoro? Tu defineixes una activitat que vols fer. Per exemple, vull acabar d'escriure aquell projecte, vull fer un calendari sobre com gestionarem les classes, haig de preparar uns pressupostos, una tasca concreta, tancada, ¿vale? Poses un temporitzador. La tècnica diu que són 25 minuts de treball intens amb una única tasca. Absolutament fora qualsevol altre estímul, no pensem en res més. Com és aquesta tasca? Com és aquest desenvolupament? Si en algun moment, aquí ve una mica la motivació del tema. Si tu en 25 minuts et distreus amb una altra cosa, aquell pomodoro ja no serveix, l'has de tornar a començar. ¿Vale? És una mica com un repte i te'l pots prendre una mica com un joc. Són 25 minuts intensos amb una tasca i no et pots distreure. Al final d'aquells 25 minuts, descans de 5 minuts. Sí? Recordeu, descans de 5 minuts no és aprofito per mirar el meu Facebook, és surto de la pantalla, me'n vaig a la finestra, respiro, em prenc un cafè, menjo alguna cosa, bec aigua, si fumeu, doncs mira, no és un bon hàbit de salut, però feu el piti, em distrec amb qualsevol altra cosa. No mireu pantalles en aquells 5 minuts, sisplau. Què fem? Acabem els 5 minuts i comencem una altra franja de 25 minuts, que és una altra tasca. I així fins a 4. Quan has aconseguit completar els 4, hi ha un descans més llarg de 20 minuts. Molts es preguntareu, ostres, hi ha tasques que en 25 minuts no les acabo. En aquestes tasques que són més extenses, el que heu de fer és fraccionar-les amb 4 petites fites. Jo tinc un projecte molt llarg, doncs els primers 25 minuts hi hagi documentació. Segons 25 minuts, escriure en esborrany. Tercers 25 minuts, escriure el primer document, proposta definitiu per presentar. Últims 25 minuts, revisar, rellegir aquella proposta. D'acord? I cada vegada que nosaltres acabem un pomodoro, això s'anota en un registre i és una mica com una gratificació de que vas avançant i programant. ¿Vale? És com un joc, té una recompensa, té un repte que és no desconcentrar-te i això ens ajuda a gestionar, a sentir-nos més satisfets, perquè tu pots acabar una presentació en PowerPoint en 45 minuts o en 3 hores, depenent del nivell de concentració. El que sí t'asseguro és que aquelles 3 hores acabaràs més esgotat
perdràs temps de fer altres coses d'oci i aniràs acumulant frustració i esgotament. En l'estat de confinament, un dels principals riscos és l'esgotament per estar tancats i la frustració per no aconseguir les fites. Us deixo aquí un exemple d'una aplicació, com sempre parlem de recursos tècnics, que podeu fer servir per implementar la tècnica Pomodoro. La tècnica Pomodoro normalment tens extensions per qualsevol dels navegadors. Jo he posat aquí una possible extensió per Chrome. Si busqueu Pomodoro Chrome, per exemple, si és el vostre cas que teniu aquest navegador, de seguida us sortirà una aplicació com aquesta. Feu afegir el Chrome i us apareixerà un tomaquet aquí dalt. Aleshores, vosaltres podeu fer una configuració. En teoria, la tècnica és cada 25 minuts, però vosaltres podeu fer una configuració personalitzada. Jo treballo millor cada 35 o cada 30 o cada 45. Us recomano que no accediu mai als 45. Molt difícil que una persona tingui una concentració tan intensa, més de 45 minuts. Feu la prova, proveu a fer 25 minuts realment intensos. Com us deia, té un aspecte de lloc, ell va acumulant quines són els pomodoros que has aconseguit i tu vas veient, escolta, 2.000 tasques, 43 al novembre, 10 aquesta setmana, avui una que ha aconseguit completar de manera satisfactòria. Tot això et dona unes dades objectives que t'ajuden a sentir-te satisfet, menys estressat i capaç. Perdoneu. I després pots configurar, posar en marxa, començar un petit break, començar un long break i ell va registrant tots aquests ítems per fer les estadístiques que us ensenyava abans. Proveu-ho i em dieu a veure què tal us va. Per últim, un tema no menys important, el tema, perdoneu, que m'ha marxat una mica, el tema de la ciberseguretat. Quins són els principals aspectes que hem de tenir en ciberseguretat? El que sempre ens ve al cap, els antivirus. Us deixo enllaços als principals recursos perquè vosaltres pugueu fer-ho al vostre ordinador. Hi ha aspectes que són una mica més tècnics, però tal com està explicat, amb aquests recursos que us dono, serà superfàcil d'implementar. Antivirus. Virus n'hi ha de molts tipus. Hi ha virus que són els famosos troianos, que simplement és un codi d'informació que està vestit d'una altra cosa. Vol dir que sembla que tu et baixes un arxiu normal i a dintre porta un virus. Quins poden ser els objectius d'aquest virus? Normalment solen ser 3, principalment. Robar dades de tipus personal, bancari i de més per temes econòmics, malbaratar dispositius i sistemes operatius i el tema d'espiar. Aquest últim és delicat perquè normalment, com que pot ser que no estigui configurat per generar-te cap perjudici visible, l'únic que fa és espiar tota la teva activitat. Aquí us deixo un link on explica en detall totes aquestes possibles amenaces que podeu tenir en termes de virus i us deixo un link on us permet baixar eines gratuïtes per instal·lar aquests antivirus a casa, al vostre ordinador. N'hi ha de molt tipus, però si voleu concretament, antivirus seria l'opció de protecció d'infeccions. Altra recomanació per ciberseguretat. Separeu comptes personals i professionals. Si teniu un compte de Gmail personal, nom, cognom personal, genereu un professional. I genereu, si sou com jo, per exemple, que sou autònoms i treballeu en diferents empreses, doncs pot ser que inclús necessiteu generar més d'un compte per gestionar diferents temes. Perquè sembla una tonteria, però pot ser molt fàcil reenviar sense voler, contestant un mail, informació sensible a altres comptes de mail, o fer un sense còpia oculta, o reenviar un mail a continuació. Totes aquestes coses realment passen. Aleshores, molt important, separeu comptes personals i professionals. Respecte a les connexions per internet, connexions segures. Normalment, quina és una connexió segura? Doncs les connexions segures són connexions per cable, aquesta seria el màxim de seguretat, i wifis privades. Què són les wifis privades? Les wifis de casa i les wifis de la feina.
Quan ens trobem en espais públics, sempre o gairebé sempre hi ha wifis obertes. Aquestes wifis obertes què vol dir? Que aquelles dades estan en un espai que qualsevol persona amb coneixement pot accedir a capturar aquelles dades. Si aquelles dades no són sensibles, doncs a ningú li interessa capturar si te'n vas a vacances. A vacances compta amb la casa, però si estàs parlant de temes sense més importància, no? Receptes de cuina o temes de, mira, quedem aquest dia per aquesta reunió, però no intercanvieu dades bancàries, no parleu de dades sensibles, personals o privades quan esteu connectats a wifis obertes públiques, sí? Perquè sempre pensem que, total, jo és que tampoc tinc informació molt important, però potser el que per tu no és important, per una altra persona pot ser útil per fer-te mal a nivell digital, o pot accedir a través d'aquella wifi al teu ordinador per poder agafar dades personals i dades d'accessos i claus, sí? Evitar-les al màxim. Què són els tallafocs? Els tallafocs, de vegades costa entendre la diferència amb antivirus i tallafocs. Els antivirus són perquè no entrin arxius amb aplicacions dañines a l'ordinador, sí? Els tallafocs limiten la informació que jo deixo entrar i sortir a partir de les aplicacions que jo tinc instal·lades. L'exemple més habitual són els exploradors d'internet. Si jo deixo sortir informacions de claus i contrasenyes, si jo deixo entrar descàrregues automàtiques de pàgines desconegudes, si jo deixo entrar publicitat, si jo deixo entrar arxius no verificats, saps? Aleshores, els tallafocs funcionen per limitar la informació que hi ha entre una aplicació que funciona a internet i el nostre dispositiu. No és exactament per evitar un virus, encara que, òbviament, també l'evitaria. I també evitem que hi hagi accés a la nostra informació i també evitem que ens descarreguin aplicacions i publicitat de manera massiva i de manera intrusiva. Una cosa que normalment a nivell usuari no es fa servir i que és molt important quan, per exemple, tu vas amb un portàtil amunt i avall i el pots perdre en qualsevol moment perquè això passa. El xifrat de la informació. D'acord? Aquí també us deixo un link on us explica a nivell més tècnic com funciona el xifrat de la informació. Us dona més recursos, però jo us explico de forma molt ràpida com funcionaria, per exemple, una aplicació com és Veracrypt. Sí? En aquest cas, vosaltres escolliu els arxius que voleu encriptar o escolliu mòduls sencers. Què vol dir mòduls sencers? Doncs disc dur extern sencer, disc dur intern, packs sencers d'arxiu. Li apliqueu una contrasenya i aquella informació queda encriptada. Sense la vostra contrasenya no es pot llegir. Compte perquè si perdeu la contrasenya vosaltres tampoc la podreu llegir. Si l'esborreu ja no la podreu recuperar, perquè quan l'encripteu l'arxiu original s'esborra automàticament per protegir-lo precisament. Aleshores, molt de compte. Aquests arxius són únics, no tenen còpia i estan encriptats. Si perdeu la clau, vosaltres tampoc els podeu recuperar. Sí? Còpies de seguretat. Què passa si jo perdo el meu ordinador i a part que em puguin llegir la informació a d'altres, tinc informació no recuperable? Sempre es treballa amb la tècnica 3 còpies de seguretat. Una sobre la que estic treballant, 2 a més. Una d'aquestes dues hauria d'estar en un espai i l'altra en un altre espai. Per exemple, jo treballo amb el meu ordinador, primera còpia de seguretat. Faig una còpia externa amb un servei al núvol i faig una altra còpia externa amb un disc dur extern. Sí? També es recomana que una d'aquestes possibles còpies estigui fora de casa. Per exemple, si jo tinc les meves 3 còpies a casa i per mala sort, pel que sigui, tinc un incendi, un robatori a casa, és igual perquè perdo les 3 còpies. De què em serveixen? Aleshores, una de les còpies fora de casa. D'acord? I per últim, molta atenció a un tema que normalment no ens passa desapercebut i que pot ser un coladero de seguretat. Els dispositius externs. Quan parlo de dispositius externs, parlo impressores, fotocopiadores, escàners i USB principalment. Fotocopiadores i escàners. Quan nosaltres enviem a imprimir, queda a dins de la memòria del dispositiu el nostre arxiu. Si aquell arxiu és un arxiu amb dades privades confidencials, l'estem deixant a l'abast de qualsevol amb un dispositiu públic. En aquest cas, el que hauríeu de tenir és una impressora pròpia.
USBs. Els USBs són molt útils, però també poden ser un perill. Pot ser que tu al teu ordinador posis un USB extern que tingui a dins un virus, el més habitual seria un troiano, que no es veu fins que no es posa en marxa, tu el fiques a l'ordinador per veure un arxiu i t'inocula aquest virus. O jo tinc un USB, entro en un ordinador i aquell ordinador inocula el virus amb el meu USB per viatjar a altres ordinadors. Una mica coronavirus, no?, aquests USBs, però és així. Aleshores, compte amb els dispositius externs perquè normalment no li doneu la importància que tenen. Us deixo, recordeu, tots els enllaços per eines gratuïtes i, a més, en pàgines supercompletes que us expliquen superbé i superclar cada un dels aspectes. Aquí també us deixo una sèrie de recursos més exhaustius i tècnics sobre salut al teletreball, allò que us parlava segons l'alçada de la persona, el tamany de la pantalla, distància i tot això. Jo sé que avui us he donat molta informació i que moltes vegades quan parlem de ciberseguretat i salut ens costa una mica implementar-ho perquè ho veiem com una més a més, quan tingui temps ja ho faré. Però si li dediqueu un parell d'horetes o 3 a treballar amb teletreball segur i teletreball saludable i ciberseguretat, estareu molt més relaxats a l'hora de treballar i se us farà molt més amable la feina. D'acord? Us ho recomano, una petita inversió de temps, recollireu uns rendiments de salut i tranquil·litat que ho agraireu. Recordeu que si teniu dubtes concrets me'ls podeu deixar als comentaris, que si necessiteu algun tutorial específic o algun aspecte concret també ho podeu suggerir als comentaris, intentarem donar resposta al màxim possible. Us dono moltes gràcies, no puc estar més agraïda per acompanyar-nos durant aquestes 5 càpsules. Espero veure-us ben aviat, us desitjo un confinament curt i saludable, ¿no?, como los partos, que sea corto, i estem a la vostra disposició pel que necessiteu. Moltíssimes gràcies, ens veiem aviat i cuideu-vos molt.